Hola, sóc Cèlia Marí i llegiré el Salm 97. Jahvé regna, que la terra ho celebre, que les moltes illes s'alegren. El núvol i la foscor espessa l'envolten, la rectitud i la justícia són el fonament del seu tron. El foc va davant d'ell i crema els seus adversaris tot al voltant. Els seus llamps enlluernaren el món, la terra ho veié i tremolà. Les muntanyes es van fondre com la cera en la presència de Jahvé, davant del Senyor de tota la terra. Els cels declaren la seua justícia i tots els pobles han vist la seua glòria. Que tots els qui servixen estàtues siguen avergonyits, els qui es glorien en els ídols, adoreu-lo tots els déus. Sió ho ha escoltat i se n'alegra, i les filles de Judà exulten a causa dels teus judicis, Jahvé. Perquè tu, Jahvé, ets altíssim sobre tota la terra. Tu és exaltat per damunt de tots els déus. Els qui estimeu Jahvé, odieu el mal. Ell protegís les ànimes dels seus sants. Ell els allibera de la mà dels malvats. La llum se sembra per al just i el goig per als rectes de cor. Alegreu-vos en Jahvé, vosaltres els justos, i doneu gràcies al record de la seua santedat.